Recording in progress. Hola, bon dia. Com esteu? Bueno, espero que estigueu bé, de salut, tota la família, i que bueno, la dana que hem patit pues haja, o que no us haja pillat res o el menys possible. Jo soc d'Algemesí i sabeu que Algemesí és una de les zones també molt afectades, de les més afectades també, i bueno, en fi, com ja sabeu, pues, tenim ahí molta feina per a fer nivell de funk i tot això, i bueno, pues, anem a fer les classes, com sabeu, a partir d'ara, de moment fins al 5 de desembre, online, i bueno, serà de moment asincrònica esta setmana i la setmana que ve serà sincrònica, per tant sí que podrem connectar-nos i parlar la setmana que ve. Teníem previst fer el tema que ens tocava, segons el temari, abordar, recordeu que era el volum amb l'argila i el fang, i bueno, sabeu que en les circumstàncies que tenim ara, bueno, que són que no podem assistir a classe, però també a nivell emocional hem pensat, tant Ricardo com jo, que anàvem de moment a eliminar aquesta qüestió sobre l'argila i el fang, perquè no té unes connotacions massa positives en aquest moment, i passarem quan tornem, si és el cas, per el 5 de desembre en avant, farem una activitat però que no serà marxa ni funk, sinó que serà des del el volum, des de bueno, les instal·lacions artístiques, bàsicament. Val? Dit això, bueno, volia comentar-vos que anem a treballar, a canviar de tema. El tema que teníem previst no anem a treballar-lo ara, sinó que anem a canviar a un altre tema, que serà el dibuix. El dibuix, en aquest cas, anem a parlar del dibuix en general, i ja després, la setmana que ve, jo abordaré el tema des de el dibuix infantil i en primària, els beneficis, etc. I farem un treball en aquest sentit, treball grupal. Ja vos explicaré això, no patiu, val? Som conscients de que la situació que tenim ara és complexa i que, bueno, anem a tenir flexibilitat de cara a vosaltres en aquest sentit, de cara a que, sobretot, pugueu, bueno, pues, treballar amb tranquil·litat i, bueno, feu les activitats des de casa, i bueno, anem a estar, jo tinc a disposició vostra, com ja sabeu, el correu electrònic, igual que Ricardo Domínguez, per a poder enviar-nos qualsevol dubte, i si fa falta, evidentment, una tutoria telemàtica també, per suposat, d'acord? Aleshores, no tingueu angoixa en aquest sentit, teniu tot el recolzament del professorat de la Facultat de Magisteri en aquest aspecte, i, bueno, sobretot de Ricardo Domínguez i el meu, per a lo que necessiteu. Aleshores, vaig a passar a compartir pantalla, pues vaig a explicar un poc la temàtica que no vam abordar esta setmana, que és sobre el dibuix infantil, sobre el dibuix en general. En aquest cas, més que infantil, és el dibuix des de l'adult, els beneficis de l'adult i la importància del dibuix. Aleshores, comparteix pantalla, i bueno, vaig a explicar. Bueno, com veieu, bueno, vaig a iniciar la proposta. El la importància del dibuix és un poc és un tema d'introducció que anem a abordar, que després ja es tindrà que veure en el dibuix infantil i el dibuix en primària, però inicialment, diguem infantil a nivell genèric, però s'entén que és el dibuix en l'etapa també de primària. El que passa és que com som de primària és necessari abordar també el dibuix infantil inicialment per entendre el dibuix, les etapes del dibuix, que és el que veurem. Però ara anem a centrar-nos en la importància del dibuix en general, i sobretot el dibuix des de l'adult, des d'un poc el punt de vista de vosaltres, com a persones que lleveu a passar totes les etapes, esteu en un moment universitari, però que tot i això també es tracta de parlar des de l'adult que ja, bueno, que no està estudiant, evidentment, sinó que, bueno, qualsevol persona que puga beneficiar-se del dibuix o que puga entendre la importància del dibuix des del punt de vista dels beneficis que aporta el dibuix. Aleshores, bueno, pues així, inicialment parla dels beneficis, dels sis beneficis del dibuix en xiquets i xiquetes,
I bueno, nosaltres hem de tractar, en este cas 5 en concret, però així parla de 6, i ara vos diré quins són l'últim, que així aborda, i parlem de que el dibuix estimula l'expressió com un element principal de comunicació, veritat, i també millora la motricitat, que seria el segon benefici, perquè evidentment els xiquets i les persones, quan més treballem el gest de la mà a l'hora de dibuixar, el moviment de la mà, és molt important a l'hora bueno, de treballar el dibuix, de fer les formes gràfiques. També millora l'atenció i la concentració perquè quan estem dibuixant estem percibint, estem veient el que estem fent i a la vegada estem pensant en les formes que estem relacionant o el que volem comunicar o expressar a través del dibuix, no? Del grafisme. També potencia la creativitat perquè, evidentment, quan dibuixem estem creant i estem imaginant i estem donant al paper allò que pensem o bueno, les nostres idees. I també serveix com a teràpia, per a relaxar-se, és a dir, sempre que el dibuix no tenim una pressió en algo que tenim que generar, podem fer un dibuix o formes de manera lliure, d'una manera espontània, i que entre la part surrealista, veritat, en el dibuix. No és necessari fer un dibuix que tinga que representar necessàriament alguna qüestió i que tinguem que fer una representació perfecta d'aquest element en el paper, que siga hiperrealista o realista, sinó que podem fer-ho d'una forma més esquemàtica, etc. I per últim, el que aborda sí que no tractem habitualment en el tema este, però en el que el PowerPoint que estic plantejant jo, és que augmenta l'autoestima. I això també és una qüestió que és un poc té que veure amb els objectius, no? Inicialment, de vegades no te planteges que pugues fer gran cosa, però després, quan estàs dibuixant, te dones compte de que és capaç de fer moltes coses que pensaves que no podries fer-ho. I per tant l'autoestima augmenta i bueno, genera expectatives bueno, que inicialment de vegades no les tenim, no? I per això és tan interessant dibuixar, no? Quasi tots dibuixem durant els primers anys de les nostres vides i després abandonem, no? Aquesta activitat en la majoria de casos per sempre. De vegades no dibuixem més, però bueno, sí que m'agradaria que tingueu en compte aquesta qüestió perquè bueno, és una dels temes interessants que des de l'adult podeu fer i vull que ho tingueu aquesta consciència i ara veurem el per què. Per exemple, bueno, també en els últims anys diverses investigacions a nivell de mèdiques també i relacionades amb l'art han trobat i han confirmat diversos o altres beneficis de continuar dibuixant i també acolorint quan som adults, no? Cinc dels més importants és el que anomenem a continuació i anem a veure. I, bueno, per exemple, dibuixar i pintar són tasques que promouen la concentració i funcionen com a neuròbic o gimnàstica mental. Kaimal et al. 2017, que vos he deixat així baix, ja vos passaré este document, este PowerPoint, la penjaré a l'aula virtual, podeu consultar o sigui, els documents, cada document. Anem a veure si tinc accés, anem a comprovar si és possible l'accés per a que pugueu veure que sí que podem accedir a este document i encara que alguns estan, la majoria estan en anglès, però sí que m'agradaria que pogueu consultar-los i corroborar que en este cas així traduïx. Aleshores, m'interessa que pugueu llegir-ho, encara que no vaig obligar-vos a fer-ho, però que sí que bueno, la vostra formació tinga que veure també en llegir qüestions que tinguin que veure en l'art, en aquest cas, i també la part mèdica, no? Els beneficis per el cos humà o per a el que seria un poc beneficis del punt de vista de salut, d'acord? I salut mental també, d'alguna manera. Aleshores, bueno, comprovat que sí que funciona, continuem la mateixa, bueno, el PowerPoint que estem veient.
Eh, bueno, també, segons la investigació publicada per CAIMA el 2017, aquestes tasques van activar l'escorça, que l'escorça, que és una paraula així un poc estranya en valencià, és la corteza, en castellà, prefrontal medial, una àrea del cervell implicada en les alertes i el control emocional. En paraules dels autors del treball, l'activació d'aquesta àrea indica possibles aplicacions clíniques de la percepció de recompenses a través de la creació artística. Més encara, el text destaca que les persones que van participar en l'experiment, 11 homes i 15 dones, 8 artistes i 16 no artistes, van sentir que a través del dibuix i la pintura millorava la seva capacitat de resoldre problemes i de tindre bones idees. És per això que interessa bueno, pues, tenir en compte aquesta qüestió i quan tingueu un ratet o quan bueno, esteu parlant per telèfon amb alguna persona, doncs, per què no? Podeu agafar un paper, qualsevol paper, un llapis o un boli i fer formes, fer dibuixos. Tot això ja veureu com també ajuda a rebaixar el cortisol, és a dir, a rebaixar l'ansietat, l'estrès, relaxa, és un element relaxant, ja veureu, ara veureu. Eh, bueno, així ja vos ho diu, ja vos ho anuncia o enuncia, que diu que redueix l'estrès i l'ansietat. Diu, igual que moltes altres tasques creatives i d'oci, com llegir, escriure, veure pel·lícules, escoltar música, ballar o passejar, el dibuix ajuda a relaxar-se i disminuir els índexs d'estrès i ansietat. I encara que puga semblar una afirmació quasi de sentit comú, també existen evidències científiques al respecte. Ahí n'hi ha una pifia en castellà. Els participants d'una investigació efectuada per també Kaimal, però en aquest cas et al. 2016, van expressar que les sessions de dibuix i pintura els va resultar relaxants i agradables i els va permetre alliberar-se de restriccions. Van destacar van destacar que es va tractar d'un procés en el qual van poder fluir i perdre's en la tasca per aconseguir els seus objectius. Però l'estudi no va contemplar sols resultats subjectius. També va analitzar moltes mostres de saliva dels participants i va comprovar, després de la tasca de dibuixar i pintar, una reducció significativa dels nivells de cortisol, l'hormona de l'estrès. És a dir, no es va tractar de meres sensacions, sinó que els efectes de dibuixar es van manifestar també a nivell fisiològic. És per això que vos comentava que bueno, el dibuix, sempre que es tracta des d'un punt de vista, bueno, des de no massa expectatives, com un exercici mental, però a través de la gràfica, pues és una qüestió interessant de tractar. Jo crec que tot això que està dient el text i les investigacions heu d'alguna manera experimentat vosaltres mateixa, estic segur, i bueno, és un poc per a reprendre aquesta qüestió, no? I d'una forma de mostrar a nivell científic els beneficis que té el dibuix. A més, dibuixar i pintar no sol redueix l'estrès, sinó que també ajuda a suportar-lo millor. Un estudi de Volker et al. 2014, realitzat a Alemanya, va destacar que dibuixar i pintar, ara veureu de què vol dir pintar, modifica el cervell de manera tal que promou la resiliència psicològica en l'edat adulta. Això és la capacitat d'adaptar-se i de resistir l'estrès. Per això, el text apunta que les arts visuals representen un poderós recurs per al benestar físic i mental. Bueno, així teniu també els dos articles que parlen, teniu accés a ells també, vaig a fer clic per a que pugueu comprovar que l'enllaç funciona. Ja el teniu, encara que està en anglès, però bueno, podeu practicar l'anglès i molts ja sabeu per el tema del B1 i B2, etc. Aleshores, bueno, una altra qüestió que aporta el dibuix. Bueno, pues el dibuix, a més de dibuixar i pintar, no sols redueix l'estrès, sinó que també ajuda a suportar-lo millor, com hem dit. Bueno, sí, crec que està un poc... està repetit de l'anterior, este paràgraf.
Els treballs relacionats amb la influència del dibuix i les creacions visuals en la creativitat venen ja des de fa diversos anys, sobretot els enfocats en adults majors i en la importància que pot tindre l'activitat creativa que es retiren i passen a tindre molt de temps lliure. Dibuixar, pintar i realitzar altres activitats artístiques té poderosos efectes positius, amb grans beneficis que la promoció de la salut i la prevenció de malalties, en particular les relacionades amb la deterioració neurològica, segons l'estudi de Ballwork et al. 2014 als Estats Units. Aleshores, que se tingui en compte que bueno, pues, tot allò que tingui que veure en el deteriorament neurològic de les neurones de cara a l'Alzheimer i tot això, bueno, pues és interessant dibuixar eh, i pintar, entre altres activitats artístiques. També promou el benestar emocional. Ara veurem com la tasca de dibuixar i sobretot acolorir, el que deia pintar se referia a colorir, però també la pintura també és interessant en aquest sentit. Acolorir figures ajuda a desconnectar de les preocupacions de la vida quotidiana i a evitar les rumiacions i els pensaments intrusius. En aquest sentit, aquestes activitats poden tenir resultats terapèutics perquè no sols redueixen l'estrès, sinó que contribueixen també al benestar general. Bueno, crec que és un poc el que l'activitat que vam fer anteriorment amb mi de colorejar i de pintar en pincell i en corró, jo crec que d'alguna manera també ha pogut ajudar a aquesta qüestió, tot i que no és el mateix en classe, que suposa que vosaltres teniu una certa preocupació per la qualificació del treball, però jo sempre vos he animat a que se relaxeu i que, perquè quan més relaxeu, més apareixeran els treballs interessants vostres. I serà la vostra creativitat, la vostra expressió real, i aleshores era d'interès no estar en tensió pensant més en la nota, sinó bueno, pues gaudir de la pràctica, de l'activitat, i sabeu que jo estic ahí amb vosaltres per ajudar-vos i per a que vos siga el millor possible. I sabeu que me teniu igualment per a si voleu enviar-me un correu, consultar el que siga. Ara més que mai jo estaré per a contestar-vos els correus. D'acord? Bueno, així ho expliquen, bueno, diu, també en aquest sentit, aquestes activitats poden tenir resultats terapèutics perquè no sols redueixen l'estrès, sinó també contribueixen a un benestar general, que és el que he dit abans, i així ho expliquen els experts d'art teràpia, Rehet i Cohen Jazzthip 2018, diuen que una disciplina que l'estil de la musicoteràpia i la fotografia terapèutica utilitza recursos creatius per a procurar el benestar emocional de la persona. Bueno, en Espanya, a nivell nacional, tenim els treballs i les investigacions de Marian López Cao, que parla de la teràpia i bueno, és de la Universitat Complutense de Madrid. Ella és professora d'educació artística, també magisteri, igual que nosaltres. Jo tinc la sort de conèixer-la personalment i compartir que formen part de SEA, la Societat per a l'Educació Artística, i podeu buscar vídeos o buscar informació, articles sobre ella, llegir-la un poquet, si voleu també, per interessar-vos d'aquesta qüestió, perquè l'art teràpia, com sabeu, pues, beneficia des de l'art pues, tot allò que té a veure en la salut mental i emocional també. Estudis com el de Vander, Bennett i Cerise 2012 han analitzat l'activitat d'acolorir mandales, uns dibuixos que tenen diversos significats per a religions com el budisme i l'hinduisme i que s'han popularitzat molt en els últims temps. Diu que els experiments sostenen que no sols que pintar figures és una tasca que redueix l'estrès i l'ansietat, sinó que acolorir mandales, més enllà de l'aspecte religiós d'una qüestió, fa que aquesta disminució siga significativament major que si es pinta un disseny o quadres en un paper en blanc. És a dir, bueno, que aquest benefici, concretament aquest tipus de treball,
és més evident que en altres. Per tant, bueno, pues és una qüestió també a tenir present, en compte, i bueno, que possiblement tinguem que valorar, no? També com una activitat. El que passa és que, evidentment, aquestes activitats són sistemàtiques. Vull dir, no són... Sí que tenen que veure en el pensament i des del punt de vista cognitiu, en el sentit de quin color vaig utilitzar, com combino més colors, etc., com veiem en la imatge que tenim així baix, però bueno, és una forma sistemàtica de treball, que ficamos música relaxant o el que ja considereu, o no, o només fent pensant els nostres pensaments, treballant els nostres pensaments, doncs podem anar treballant, no? Així tenim una altra vegada els referents que hem nomenat per a que pugueu consultar-los. I la cinquena qüestió que parla sobre els beneficis del dibuix infantil, perdó, el tenim així, és un mode de mantindre's lluny de les pantalles també. És un dels beneficis que per a totes les persones bueno, i sobretot els xiquets i xiquetes, però els majors, per suposar també més encara, perquè són els que tenen els telèfons mòbils sempre en les mans. Bueno, ens pot ajudar un poc a desconnectar, no? A desconnectar de les pantalles. Com diu així, per algunes persones, tot i quasi tot el temps d'oci, com està vinculat a les pantalles, la televisió, ordinadors, telèfons mòbils, tauletes, etc., allò pot tenir algunes conseqüències negatives, una possible addicció a les xarxes socials, fins a les dificultats per a dormir a causa d'aixòs dispositius. Sabeu que l'ús de les pantalles, bueno, la llum de les pantalles genera un element que és nociu per a la conciliació de la son, evita la melanina, si no m'equivoco en la paraula, que és la causant de que ens provoque la son. No és la paraula esta que acabo de dir, perquè aquesta crec que veurem més que és en la pell. La melanina bueno, és una altra paraula, però té que veure en conciliar la son. Vosaltres segurament la teniu més en el cap que jo, ara mateix. Eh, Aleshores, dibuixar i pintar i realitzar altres activitats pot ser una eina per a entretindre's sense estar pegat a una pantalla. I si efectivament desconnecteu el telèfon mòbil o el fiqueu en silenci quan feu aquesta tasca, jo considero que vos ajudarà més que no que el tingueu actiu, perquè si no vos podrà estorbar i molestar, i tampoc considero un poc aquesta finalitat de l'activitat, que seria el desconnectar, relaxar-nos i que ens baixe el nivell de cortisol i bueno, que tinguem més relax i menys estrès emocional. Jo crec que ara mateix, en el moment que estem d'aquesta situació que té que veure en aquesta dana, pot ajudar-nos també a desconnectar i pot ser una activitat molt interessant i molt oportuna per la situació que ens veiem ara afectats i afectades en aquest moment, no? I molt recomanable. Per això, més que els beneficis ja assenyalats en els punts anteriors, aquestes activitats poden ajudar a descansar i dormir millor i també deixar darrere sensacions desagradables com l'angoixa per no rebre respostes ràpides de missatges de WhatsApp i altres aplicacions. Així m'he un poc ficat un dels treballs personals com a investigador en tecnologies educatives, que crec que ho he comentat en classe. Sabeu que la meva tasca investigadora té que veure en l'educació artística des de la interdisciplinaritat, com la relació amb l'educació artística en altres àrees de coneixement i com l'educació artística està en totes les àrees de coneixement i de quina manera. És un poc una de les investigacions que porta de visibilitzar aquesta qüestió. I l'altra té que veure amb les tecnologies de la informació i la comunicació, concretament amb dispositius mòbils. I, per tant, si busqueu en internet podreu comprovar que tinc moltes publicacions en aquest sentit i he ficat, bueno, vos he compartit una d'elles que té que veure pues, un poc en aquesta qüestió, com estem connectats excessivament a les pantalles. Bueno, deixem això ja així, ara vos facilite les referències globals de tot el que vos he llegit, vos he comentat. N'hi ha un de tots, a veure si el tinc... concretament aquesta cita de López Vilanova, 2023,
No estan les cites que jo us he plantejat, però sí que vos recomano, si voleu, que entreu al llibre de Dickinson. És un llibre molt gros, però que jo vos incidisc en el dibujo libre y atento que escucha los pensamientos, perquè està molt vinculat a lo que acabem de comentar, i concretament és la pàgina 110 a 120. Vaig a obrir-lo per a que tingueu un poc de referència. És aquesta, que total teniu que descarregar-los de vegades, la descàrrega, no teniu que pagar res. I ara veureu un poc per a que tingueu en compte que aquesta publicació és molt interessant i va molt en línia de lo que estic jo comentant. Per tant, bueno, pues seria lo seu que bueno, pues, pugueu consultar-los, i el capítol 5 concretament és el que jo faig referència. El dibujo libre, atento i escucha, que saques d'ací. No vos vaig demanar una tasca en aquest sentit per a que fem un resum, però bueno, pot ser interessant que llegiu un poquet aquestes qüestions i sobretot entengueu els beneficis del dibuix, bueno, i tot allò que té a veure en la relaxació i els beneficis que poden aportar o que pot aportar. Per últim, bueno, les referències i vaig a compartir-vos el que sí que aneu a fer, ho ficaré així perquè no ho he ficat, ficaré un enllaç que vos durà a una enquesta, bueno, un qüestionari que saqués d'ací, en el qual vos vaig a demanar que, per favor, contesteu aquestes preguntes. Veieu que està així, te identificas con lo que dice el texto, bueno, etcétera, etcétera. Lo que vull és que sigueu, com així diu molt bé, les respostes siguin sinceres i que no estiguen massa influenciats en algun sentit per lo que ja hem llegit, sinó si el pensament que teniu és un molt concret, pues a lo millor m'agradaria molt que apareguera, i si a lo millor el que hem llegit ha modificat un poc el pensament inicial, que això també estiga en el vostre qüestionari, o sigui, que expliqueu això, perquè com veieu, així cal raonar la resposta, que és una resposta llarga per a poder escriure i justificar-ho. Val? Aleshores, m'interessa que, bueno, que el pensament que teniu abans del text continueu exposant-lo, i si algo ha modificat, que també ho digueu, que ho comenteu en este qüestionari. No són excessivament, són 11 preguntes i, bueno, m'interessa molt el vostre feedback, la vostra retroalimentació. I en general, bueno, algunes tenen que veure un poc amb el que hem fet en classe, però bàsicament parla del dibuix, de la importància del dibuix en aquest sentit i com ho veieu vosaltres, des de la vostra experiència anterior, etc. D'acord? Bé, doncs deixem això així. Estic a la vostra disposició, com hem dit abans, per a el que necessiteu. I això serà per a aquesta setmana, la setmana que estem ara, que és de l'11 al 18, i la setmana del 18 ja us manaré una altra tasca que tindrà que veure més en l'evolució del dibuix infantil, continuem en la mateixa línia, i ja us explicaré un poquet tota la qüestió més concretament. Bé, doncs res, deixe de compartir i moltes gràcies. Estem en contacte. Cuideu-vos molt, eh? Vinga, adeu.